calzaulla, però que filungla el meu dit menut és més gran. Mira, no parlen de coses menudes, que en això conec a un que es duel pel meu. Què són, els teus fills o...? Seràs desgraciat? Eres un porc. ¿Por yo? El recorde que vale ser tú que te iban a explicar los baños al teu antic novi. Sí, amb tu, ai, com penedit Sara. Però dis-li que no l'he mirat. No, que no fa falta que ningú me diga, Jo crec que debeu calmar-vos un poc, No, sí, estic molt tranquil·la. Tranquil·lament, tinc unes ganes de donar-li una... Però mira, de parecerà bonic. En tots els moments que has passat junts. Jo, que t'he donat tot, i tu? Parlar no, i molts més en tu. Que no vols escoltar res. A mi no... Ja prou, no? Que soy lletja. Que t'agrada més ella? Dime, ¿es sempre lletja? No. ¿Qué pasa? ¿Que te agrada la teva chica? ¿Qué pasa? Que son poca cosa. ¿Qué estás diciendo? ¿Poca cosa? No, ja no sé què dir. Mira, ¿sabes lo que te dic? Que si la vols, tota teua, te la dono. Que em regales? Què penses que sóc, un gos? Mira, saps què? Hem acabat. Tu pel teu costat i jo pel meu. I tu què volies que es casarem? Pues ala, a la merda de les noces. Ah, per això sí. La casa per a mi i el cotxe també. ¿Y yo qué quedaría? Tu, pues a la perrulaida esa de la panceta. Mira, ¿sabes lo que te dic? Que per mi perfecte. Però això sí, vas a acabar tu de pagar la hipoteca i de saldar les lletres que falten del cotxe. Mira que eres exagerat, Ai, podíem de mirar de solucionar esta... Mira, total, segurament ja desmirar la caldeta. Però molt. Per descomptar que sí, cuchufreta meua, sí que m'encanta. Això sorprèn, Per favor, que això és una conversa privada. Tanto més. Però tant com te pot agradar el futbol? Tanto més. Ai, pues feu-me d'ací, que ese xic no es deixa de mirar. Aquesta és la parella més rara que he vist en la meva vida. Què fas? No vas a fumar, por Dios. Ho sabia. Què estàs fent? Pues res, mirad de la finestra el paisatge. Però quin paisatge, si el metre va per baix de terra? Ya diría yo que estaba un poco fosque. Yo pensaba que era de mí. Gràcies. Ho sabia que anaves a fumar. Em moriràs. Chica, de alguna cosa cal morirse. Em moriràs i sé que te moriràs. És que em vas a morir com tots se moren del tabac. Jo ho sé. És tota la raó, com sempre, collons. És que, filla meua. Ah, però no li ha mirat el principi, veritat? No. És que, saps què diuen? Bueno, diu que és molt bonic per les dents, però a més que són cancerígenes. No me vaig a menjar ningú xiclet. Llança el xiclet. No, que en tenga de sabor. Molt bé, xica, molt bé. Però el quedaràs escantellada, el quedaràs sense pulmons. Podria venir. ¡Ven una merda! Tu, no te voy. Chica, espera, que s'han de parlar la cara. Aquesta parella és més estranya que l'anterior. Diga? No, s'equivoca. Jo no segueixo. Próxima parada, Melilla.
Serà maleducat? Mira, ara mateix crida el meu marit perquè te dono una paraula. Espera. Antoni! Ai, un poquet de perdigón que me despertan al xiquet. No plores, no. Oh, quina rosa. Quina coseta tan bonica. Mira com ell mira. Ens està somrient. I vostè? No diu res? Jo? El xiquet? I que vostè li diga? Què creu? Que els xiquets no s'entenen? Aquí no s'entenen molt bé. Vinga, està bé. Ei, tron, em diu el traico. Veu? No diu res. Mira, és que fas el mossejar sempre. No. Això jo també ho sé fer. Xica, has estat a una fira en el llit? Un poc de consideració, home, que això és un transport públic. Que has tornat a casa. Ja està nuda. Altra vegada, no de fred, eh? Que poca vergonya tenen alguns. Que vos sabéis que ven com tu. Pròxima parada, Les Carolines, Fira. Pollo, si vol, canvia. Agarra el meu número de telèfon. Mira, si tens la meva direcció, pots visitar-me quan vulguis. Com va? Com va? ¿Está dient algo? No, que estic escoltant el fútbol. I partidàs, València-Madrid. Si és que tinc molt que aprendre aquesta mirar. Diga, hola, Juan, que es de la Rebolida. ¿De veres? Hostia, quina alegria el none. Ya mi tía. ¿Qué clase? Sí, tía, qué fort. ¿Y qui és de la fortuna? El Pasqual, te'n recordes? Sí, el mateix. Aquell que va conèixer a la platja, el perdonaldís ese del platja de bany al costat. No, ja no, per a res. Què parleu entre vosaltres? Disculpe, Que estàs embarassada? Això és el primer que m'hauries d'haver dit. De quant estàs? 11 mesos. 11 mesos? Pues anava dient. Des de que vas tallar en el meu nòvio, no ix en ningú. És a dir, que no el menjo un rosco. Xica, tu aprofita i menja't tot. Ai, no sé, jo no sóc aixina. No sigues simple, que quan et creixca la panxa ni se'l notarà. Tu i menja't tot, sense importar-te el joc. A casa, al cotxe, fins i tot al metre. Un detall. No. I què diran els altres? Xica, tal qual estàs, l'estrany és que no et menges res. Aquesta és la millor conversa de la meva vida. Ai, pues estic pensant tornar amb un ex. Te'n recordes de francès? Sí, jo també ho he tastat. Però alerta, que si mossegues malament, gotejarà i la crema taca molt. Si no, a poc, despallet no siga que la cosa acabe malament. Jo el que t'aconsello és que menges... Ai, molt d'això. Com es diu? Això que ja t'hi relliscós. Ai, plata! Ui, això és al·lèrgic. I per descomptat tens que tindre sempre neta la... Ostres, no me... Això va moltíssim de diners, aquesta conversa. Veia, et deixe que així no hi ha cobertura. Un beset, et vull. Hola, Hola? què tal? Molt bé. A veure si ha plegat el treball. I vosaltres? Te compres? També. Però també compres o també treball? Però sou germanes, de veritat? No, Cosines? Amigues? no, Alguna cosa? no, Seguret? sí. Pròxima parada, Amistat,
Correspondència amb les línies 4 i 7. Bé, aquesta és la meva parada. Content i bé. Vindrà, ja vosaltres. Carolina. Ai, per favor, senyora, assente. Ay, muchas gracias. Diga, una llepolia. Con la película siendo ella a más que a mí. Ah, no, per res, és que l'he vist més necessitada. M'està dient a mi necessita. M'està dient ella? T'has quedat sense llepolia. A veure, ¿por qué no quieres el asiento a mí en contete? No per res en concret, però si ho desitja, per favor, assente vostè. Ah, clar, ahora soy yo la mala y la bella. Què estàs dient? Que no puc assentar-me jo? A veure. Si ella no vol assentar-se, no t'ha fet. Escolte, que yo no le dic que no volverà a sentar-me. A veure, què voleu d'una vegada? A mi? No em digues això. Poca vergonya. Senyora, Què maleducada eres? això és un comploto que al que no deixa sentar-se ninguna de les dues ara. Amenaces a mi? Amenaces a mi? Caller vergonyit. Mira, Així, dos dones machos. doncs ara sóc jo el que no s'alça. Ara. Així, dos dones machos i vostè se quedéis al sentat i no mos deixa sentar-nos amb vosaltres. És que esta joventut d'avui en dia són totes igual. A soles pensen en ser mateixos. Mira, saps què estem fent jo en aquell vagó? 2 a 6, pues, anem. Esa grasa que la nena está en calcetín se nos llevará. Corre. Però me parece que la Rosa està prenyada i l'altre porta la cama escallonada. Dona igual. Nosotros som majors i tenim prioritat. O sea, que van en Mira, qué guapa ella. Me encanta. Ah, no, senyora, aquest senyor és meu. Desgraciat. Pròxima parada, Caritat. Quanta gent en este vagó. Segur que trobem moltes monedes en l'organització. Ara, tu per allà i jo per ací. Anar de jornada fins a este vagó. I que la creu t'acompanyi. Que tu no tens molt de sentit de l'humor, tu, no? Mira, un altre que es fa el dormir i després es trencarà la gaera i voldrà la Creu Roja. Vostè vol col·laborar? Vinga, va. Vinga. Vinga, va, un poquet més. Què vols dir? Si no anem a casa, anem a targeta o què? Mira que després es trencarà la cama en un accident de cotxe i voldrà la Creu Roja. Vostè va molt en cotxe? Ah, que legal, com hauria de ser. Vinga, tot bé. Ostres, Pedri, 100 euros! 100 euros? Mai havia vist tanta quantitat de diners en un sol tros de paper. Senyoreta, espera, que hi ha un error, ese bitllet és meu. No, jo no vull això, jo vull el meu Moltes bitllet. gràcies per la seva col·laboració. Que no, que el bitllet és meu. Porta una No, el bitllet és meu. Que no, que el bitllet, però què fa? El bitllet, que és meu. Però senyora, però què? Però senyora, el bitllet. Quin viatge porta avui? És que m'està ocorreguent de tot. Vostè què, no dona res. Va, ahí, llegint el diari. Això va bé, senyor? Si no vol parlar, no parlem. Senyor? Què s'ha dormit? Senyor? Sí? Desperte. Ostres! Ai, Déu meu, un mort! Ai,
cridaré a la policia. Però, clar, si vaig a la comissaria tindré que atestar i si ja no vaig a plegar de treball... Ai, Déu meu, què faig? Ai, mira. Lo millor serà calmar-me i que el mort s'ho fanyi un altre. Mira, deixa'm en pau, que no conec a ningú Vicent. Per l'amor de Sant Vicent Ferrer, no en crido un mes. Vaig a dinar. Pròxima parada, Les Masies. No te la pegues. Mare de Déu, senyor. I vosaltres sou els que heu entrar al país? Mare. Però si esteu que no vos podeu passar ni vosaltres. I, a més, heu es favor de no xerrar molt i molt alt, que l'home s'està dormint i aneu a despertar-lo. Ja podré, ja. Tu? Però tu aquí? Pare, que... Ja això no és el que pareix, Que sí que és. Mare meva, senyor, ja ves, bonicos això, vine a pagar aquí. Ja podries parecer-te més al teu germà major, No t'hem casat tu amb els teus amics? No em digues que l'has perdut. Mare meva, senyor, que el teu germà és molt intel·ligent pels estudis, però un trompellot per anar per la ciutat. Però si per anar a la pastisseria, que està ahí a 4 cantoners, sé que tens que endur-se el GPS del diable. Mare meva, senyor, vos entén ta mare, al penja dels quindes a la corda d'estendre. Què dius? El Josep? Doncs el Josep està... On està el Josep? Josep! Hola, Josep! Màquina! La festa que sempre va! Va, anem. Home, pare! Hola. Pare, escolta, para de moure, saps què saps? Que pares de moure, Jo crec que el pare està una mica borratxo. Ha begut almenys 13 cubates i 21 casalles. 22! Però... Però si estàs bufat com el quadre de Velázquez. Qui és això? Duo vital, tot el camí. I el germanet, vinga a veure, vinga. Tot un orgull per a son pare. Va, anem ja, Anem-ho. No, jo vull festa, pare. Festa. Això un poquet més. Sí, anem, collons! Volem llibertat! Fills de les vostres mares! Jo sóc William Wallace! I vos vaig a dir una cosa. S'han llevat les beques. S'han llevat el transport. S'han llevat l'ocupació i les assegurances. Per llevar-nos. S'han llevat fins als morts. Una cosa. Mai es podran llevar. I és. Iso. I és. El nostre botelló! Tot un orgull per a la família. I ara què ve, la pel·lícula dramàtica o què?
Sí. Ai, ja, per favor, no em portes. Ah, i que això passa per parlar de més, no veus? Ros, no veus que estapats un poquet? Ai, dan caber els dos. I que es tombe. Però és que tinya el cataplins que pareixen bales, pareixin escolets. Però què eres ahí? Està. Però almenys provem una cosa, Dime, que no ficaràs en el llit a ningú. no escoltes bé. Que te dic que mai em fixaràs en cap home. No és ell. Què vol dir? Que no casaràs mai a ningú. Me sent molt mal. I diles al meu germà que li trobaré a faltar molt. Vale, li diré. Això sí, senyor. Sí, senyor. Quina llàstima que no tinga premis Oscars per donar-vos. Ah, però sí, quin porres per a tots, inclòs el millor bufat de repartiment. Ala, anem amb tot despagadís, a que a casa... Próxima parada, Estació del Nord. Chicons. Vea, ¿vuelves un poco o qué? Sí, és que ja que ha posat tan a prop o què? Silenci, no em delates. Què fa? Silenci. Aquí espia. Silenci. Què fa? Són els terroristes, que no els veus? Els terroristes? Ells estan tapats. Segur que estan planejant alguna cosa. Mira'ls. Mira'ls com parlen entre ells. Què els entens? Una miqueta. Segur que Guaspata significa negre. Y sus nuevos significan bomba. En falten per descobrir Saquijuave i Pintorro. D'altra banda, em defenc prou bé. Mira'ls com planegen tot. Ells és segur que acaba d'arribar la bomba. Doncs què vols que diga? Més pareix que se siga a rascar... Què no sabes més d'això? Tu que no tens ni punyetera idea o jo que duc tot el dia seguit? Però és a cas policia o què? O va ser? Com? Sí, va ser policia qui ens creu que sí. Com que ho va deixar? Millor, em van tirar. Dient que estava una miqueta... Però jo estic molt cuerda, més cuerda que mai. Això que sent per ahir no és un mosquit, va? Sí. Veig que ho porta tot ben controlat, jo millor... Me vaig cap allà. Quieta ahí, que si te'n vas a descobrir... I bum! Tot per l'aire! I això no va passar mentre jo estic així. Què han dit? No sé, no tinc ni idea. Però segur que estan planejant on ficar la bomba. Ja ho sé, a un puesto on hi ha molta gent. Ja ho sé, a la cua me paro. Ah, no crec. Próxima parada, Hospital. Mira'ls, se'n van. Vas a seguir-los. Mai digues a ningú que me has d'esperar així. No, és que aunque ho diguera, no ho creuria. Tu què mires?
mal tot. Ay, tranquilice, señor, que de seguida arribem a l'hospital. Tan mal va la cosa que diners d'anar en el metro, o què? No és un assumpte de riure. La nostra ambulància s'ha quedat sense gasolina a mig camí. Ese era el mitjà més ràpid que coneixíem. I per casualitat, cridant una altra ambulància haurà sigut millor, o què? Ostres, señor, ya había yo que podía haber fet una altra cosa. Ay, ay. Vaig a morir. No, no, així no. Avui no moriràs ningú entre els meus nens. Tranquil, tranquil. Amor! Però en un mateix dia? Aquell metre no em dona molta confiança. Tranquil, tranquil, tranquil. ¿Qué choc? Suero. Suor. Si yo también te suor, señor, pero ¿qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Que en este metro no hay aire acondicionado? ¿Qué? Ay, suor. Tranquil. Ay, rápido. Un, dos, tres. Un, dos, tres. Un, dos, tres. Com és això? A on estic? Vaig terra. Pues vaig a merda, que és el paradís, no? Tan carnosí com si fos una gran cosa. I resulta que és un vagó de metro? Mira que morim-me per això. Pròxima parada, plaça Rocha. Anem a arribar, ràpid. Al quiròfan. Això passa ja de casar oscur, eh? A la meva edat fent de repartidor mitjà. I l'empresa no em dona cap de moto. Així que fiquen duros en el metro. Mare meva, senyor. Això ple fins i tot a ser humillant. Maleïda siga la meva sort. Ai, mare meva. Mira, a la tornada vindré passejant i així no podré repartir la publicitat. Mira meva, si tinguera el donaria, però com no puc un trapat de garrofo allí... Sí. León. Lo que no ves es las camaretes. Perquè deben de ser un xicotetes, deixes de viatge. Espera, que tiene a mi guamari para que cosa el programa a grabar. A guayar fin de soledad. Que sí, madre, que sí. Que sí, canal no. Que sí, de seguro tú posa el vídeo a grabar. Que sí, eso, sí, dale. Al balcón, rey, ese al rock. I la bolsa de que portava els costats. Ei, fes el favor, vostè senyora, i fiques la mà ahí al puesto que ja conec. Així fica Santi Pollastre, carrer Joan i Pasqual, en València. Senyora, és Sant i Pollastre, que és un treball. Aquí no hi ha cap de sant. A més, xica, jo vaig a cridar a la policia, què collons? Que sí, madre, que sí. Ahora da cultura al rey, ese al rock. ¿Con qué no se entiende la televisión? Pero aquí botón le has donado. Hola, digue'm. La policia? Agafa el conill. El conill. Voleu callar-vos els tres? Aquí, ostres. Ara no la parella. Xica, estigues que té! Collons! No, si encara fer-ho pagar-me a mi la paella amb els meus diners. Allí diners? 5.000 pessetes! Allí diners? Jo me'n vas, que si no acabaré formant part de la paella. Pròxima parada, Villavella de Castelló. No se pot anar, mos té que donar el premi, que per això hi fa. Que sí, madre, déjalo, que ya no es sí.
graus i mig. Això per la gent major és com un cubito de gel. Tu faries el favor de provar-te-la. Ah, no, per favor, no. Ah, no llores, senyora, si no fa falta. Sí, que després agarraràs un constipat i ja veuràs. A veure això surt. Estàs molt roja. Espera, que jo tinc per ací unes gotetes d'un medicament i escolta, para jo, de lo més bé. No fa falta, senyora, no. Que no fa Abre falta. els ulls, agacha tot. Ai, xeretorfona. Pon-me a confondre les gotes dels ulls amb les gotes que tenia que ficar-li al gat en l'oït. Potser que fica per així un remei que se molt efectiu per calmar el dolor. Espera, sí. Abre la boca. Ai, esta joventut es queixa de tot. Quantes vegades li hauré donat jo als meus porcs en el poble? Mai els escolta queixar-se, ni que los coriugues fumades poden pedir. Ai, escolta, i què tens en el pit? Deixa'm el pit, senyora. Eres una piga. Deixa'm el pit. Però té molt mala pinta, escolta, que tinc per així una pomadeta que... Sí, perquè no Molt bé. Que no fa falta, senyora, que no. Però què veig? Si s'està secant la poma i les pomades no haurien de secar-se, pareix una massa de pa, collons, li la llevaré. Sampone que posa tu? Tinc el tubo, tinc desconfiat. Crema depiladora. Depiladora, collons. M'hauré equivocat al comprar-la, com estic un poc cega, xiquet. Ai, sí, però escolta, això és curat, no res, queixó, que no és un queixó. Ai. Pròxima parada, Seminari Seu. Correspondència amb la línia 2. Si era la meva pare, mira com ha sigut un xic tan bo i tan bonico, que vaig a regalar la meva bufanda. Ale. Mirando. Ay, que cada vez tenir aquí ale, collons, adeu. ¿Qué me estás contando? Recollons i pandereta! Facin la parada! No sé, me he dejado el agua venida en el monasterio. ¿Tiene usted algo de beure? Doncs mire, tinc això. ¿Es agua? Potser és una miqueta més fort. Es igual. No. ¡Ah! ¡Increma la bola! Pero por las glorias de la gloria, esto está morri.
Maria Puríssima. Amén. No, no em dic Maria, em dic Sofia. Filla meua, vos que porta una falda molt curteta, Ja sóc, pues això no és una falda, és un davantal. A les igleses necessito tocar. Ave Maria Puríssima. Amén, Jesús. Però, filla meua, això no és una falda, això és un cinturó. No, que el meu nom no és Maria, que és Sofia. Filla meua, tens que ser un poquet més casta, un poquet més... amb més templança, un poquet més... que tingues un poquet més de bon cor, més virtuosa, perquè saps que anar per aquests camins de Déus que al final... Ai, quina calor que fa, millor em lleve la xaqueta. Ave Maria Puríssima. Amén, Jesús. María José, la mula y el bou. Però vostè... Ai, és el primer que he trobat així en un momentet. Es troba bé, senyora Moncha? Es dice de la gloria. De más no le vecha. El absolvo e benedictum. Ai, Benedict, que és vostè el papa. Està vostè molt equivocada, Qué malo. Mare meva, quan em diga la meva iaia que he viatjat amb el papa del metre. Que espera que em faga treure una foto. Li importa? Ai, mira, mira. Però, senyorita, te dic jo que... No, diga whisky. Bueno, millor cos de Cris. Per curiositat, per què va ficar vostè a Moncha? Berreta. Clar. Perquè els meus temps t'havies de casar. Perquè si no te miraven malament. I les boniques se casaban a homes. Y las lleches tenían a Deo, que con creo yo tenían un solamente. Y en aceptas o bebrán y en botella, y parlant de botella. Amén, Jesús. Crec que sona una botella. Pare nostre. Pues només un pare nostre molt més modern. Mire, fique les mans així, com jo. Cubateta nostre que estàs en el botet. A través de la boca obri passet. Santificar segu en els teus graus. Vinga a nosaltres els teus efectes. Pasas la teua voluntat, així en el bar com en el meu cor. El sego nostre de cada nit al nostre avui, perdona les nostres mescles, així com nosaltres perdonem el garrafó. No ens deixes beure sense recetes sense alcohol, més lliures del control, amén. Ai, que tot. Quina calor que tienes, Avi. Dona molta calor. Què fa? Deixa-la, deixa-lo. Lleva. No tal la calor que dona això? Però vostè no podrà quedar-se en el que portem baix l'hàbit, no? No, si jo porto unes bragues fals, molt boniques. No, molt bé. No, deixa. I què fa vostè de València? Jo la hacía en la Mejor no la lleve. Perquè això de ficar el cap comer, seguro que es indepentinada. Toma'm la botella que ja s'ha portat prou. No, les vasos les veig. Eso de llevar el cap comer, segur que estic despentinada. I segur que estic molt despentinada. I fa molts anys que no va a la perruqueria. I parlant de perruqueria, entra una set. I això que l'estava dient? Deuria estar en la capella Cristina, no? Que és Capilla Sistina, filla meva, Capilla Sistina. Que ja vam vestir per la Sistina? És que no donen abast, tanta capella per ací, per allà. Ulla, que espaldo.
Jo vull un igual. Només em falta una miqueta de color. Espera, espera. Senyorita, filla meua, és que de veritat vostè Tu és... no saps la avorrida que és la vida en el convent. Todo el día fent patisserie, que si mazapans, que si magdalenes. Todo molt ric, sí, la gent se comprava molt. Però desde que fan paner, el marcajarras ese davant del convento, escolta, res de res. I la compra gente, la gent i tot, té per les magdalenes. I per què no feu altres coses? Sí, ho fem. Estem fent 2 l'any. Però què vols que te diga? Jo ho fem igual. I la gent no hi compra. Segur que estem fent alguna cosa mal. A veure, jo no estic dient fer més dolços, sinó fer coses manuals, com carteres, bosses, coses així. Pues jo dissenyes bragues molt boniques. Lletas i tot, i con el nom cosí. Però estic pensant en fer a lo grande, no dic? Una tenda. Tota autoritat en secret. Vols veure un escenari? A mi em dona algo, No, tranquil, que no me tinc que donar. Que és un regal per ser el pare. Que no sóc el papa de ningú. Ah, no? No. Pues retorna